Aquests dies es pot tornar a visitar l'estació espacial Mir i sense necessitat d'embarcar-se a la Soyuz. Una rèplica dels dos mòduls de la Mir s'exposa al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya en una mostra que uneix cinema i astronàutica. De fet, la rèplica prové de la pel·lícula Sergio y Sergei i està feta amb material aeronàutic soviètic. Bona nit. Terrassa s'ha afegit aquest dimarts a la commemoració del Dia Internacional dels Drets Humans. El Servei Municipal de Ciutadania ha organitzat un acte per mostrar el compromís de la ciutat per garantir drets bàsics com la dignitat, la llibertat, la igualtat i la no discriminació. La plaça dels Drets Humans ha estat el punt de partida d'una cercavila que ha recorregut diversos carrers fins a arribar al teatre principal. Abans s'han fet diverses aturades per llegir alguns articles de la Declaració Universal. Aquest dimecres al matí, i com ja ve sent tradicional per aquestes dates, el Centre Cultural ha acollit la 18a edició de la Trobada Escolar de Nadales. Més de 700 nens i nenes de 8 centres educatius de la ciutat han participat d'un espectacle musical que més tard també serà un programa de televisió en aquesta casa. Els interessats en la cursa espacial tenen ara una oportunitat de conèixer ben de prop l'estació espacial Mir. El Museu de la Ciència acull una rèplica dels dos mòduls en una mostra que uneix cinema i astronàutica. Es diu Una mirada a l'espai. L'estació espacial Mir va ser un referent del programa espacial, primer soviètic i després rus, durant els anys 80 i 90. Es va llançar a l'espai el 1986 i es va convertir en la primera estació espacial habitada de forma permanent. Durant els 13 anys que va estar en funcionament, va acollir 104 cosmonautes i va servir de referència per la construcció de l'estació espacial internacional. El 23 de març del 2001 es va desorbitar i es va desintegrar sobre l'oceà Pacífic. Ara, però, es pot tornar a visitar i sense necessitat d'embarcar-se a la Soyuz. Una rèplica de dos mòduls a la Mir s'exposa al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya en una mostra que uneix cinema i astronàutica. De fet, la rèplica prové de la pel·lícula Sergio y Sergei i està feta amb material aeronàutic soviètic. Per sort, per la temporalitat de l'estació, realment hi havia moltíssima documentació, molts referents, referències de materials, documentació gràfica, planells. Vam poder accedir a moltíssima documentació i el gran repte va ser aconseguir materials originals per poder fer una rèplica exacta a tamany real. En la reconstrucció dels dos mòduls es recrea la sensació claustrofòbica i de confinament que tenien els cosmonautes, com dormien i com treballaven en un espai estrictament funcional sense renunciar als petits plaers quotidians, com fer exercici o escoltar música. A banda, l'exposició Una mirada a l'espai, cinema i astronàutica compta també amb plafons que repassen les pel·lícules més emblemàtiques sobre viatges a l'espai. El cinema apareix a l'època industrial i, per tant, lliguem cinema, industrialització i amb un fet que és inherent des de la revolució científica, que és la descoberta de l'espai, o voler anar més enllà de la pròpia Terra. L'exposició es completa amb diversos interactius sobre les estacions espacials i la seva utilitat en l'àmbit científic. Segon grau per als 9 presos independentistes, entre els que es troba el polític terrassenc Josep Rull. Aquesta és la proposta que han anunciat les juntes de tractament dels centres penitenciaris. El segon grau permet sortir de permís 36 dies cada any si s'ha complert una quarta part de la condemna i si el pres té feina fora de la presó pot gaudir d'un règim força obert. A partir d'ara s'obre un període màxim de 2 mesos perquè el servei de classificació estudiï les propostes. Un cop resolta, la classificació s'haurà de revisar en un termini màxim de mig any. Qué inmenso honor servir a este pueblo, a esta gente que es capaz de levantarse cada día. L'alcalde Jordi Ballart no ha descartat mobilitzacions per reclamar un tracte més just, ha dit, en la revisió tarifària del transport metropolità. Ja fa uns dies que l'equip de govern va fer un comunicat per denunciar al seu parer l'impacte negatiu en la mobilitat entre Terrassa i el seu entorn, principalment per la pujada dels títols que utilitzen les persones que no es desplacen diàriament i per no poder compartir la T10. La queixa, ha dit Ballart, es traslladarà directament a la Generalitat. No sembla que tot s'ha fet en funció dels interessos centralistes una vegada més de Barcelona i les ciutats de l'art metropolità també reivindiquem la nostra veu, el nostre paper i que se'ns tingui en compte a l'hora de prendre aquest tipus de decisions que afecten a la mobilitat del conjunt de la regió metropolitana de Barcelona.
Si no se'ns fa cas en aquesta primera reunió de la comissió bilateral, doncs a partir d'aquí estem disposats a pensar diferents alternatives per mobilitzar els terrassencs i les terrassenques davant aquest greuge. Un estudi del RAC alerta de la saturació de 5 línies de Rodalies quan entren en vigor les restriccions dels vehicles més contaminants a Barcelona per l'aplicació de zona de baixes emissions. I és que aquests serveis ja superen el 100% d'ocupació en hora punta. Pel que fa als ferrocarrils de la Generalitat, arriben al 88% de l'ocupació en l'hora punta. Al 2020, més de 134.000 vehicles que entren i surten de Barcelona hauran de buscar alternatives de mobilitat en no disposar de l'etiqueta per poder circular. El primer taxi elèctric ja circula pels carrers de Terrassa. El seu propietari ha decidit apostar per la tecnologia més neta i espera recuperar la inversió feta en un període de 5 anys. Des del 29 de novembre està operatiu el primer taxi 100% elèctric de Terrassa, un Tesla model S100 Dual Motor que té 610 quilòmetres d'autonomia. El seu propietari Jordi Masip, taxista des de 1992, ha invertit en aquest vehicle 89.000 euros i espera amortitzar-lo en uns 5 anys. Perquè, tot i que la factura de la llum serà elevada, uns 100 euros mensuals, s'estalviarà molts diners en combustible. Però el principal motiu per apostar per aquesta tecnologia és complir amb els criteris ecològics. És un cotxe que no contamina gens, zero emissions, i aquesta és la idea, no? D'estalviar molts diners en combustible i ser ecològic. És una aposta i bueno, és arriscar. No sabem el futur el que passarà, si seran híbrids, si seran... No ho sabem, no? Però que possiblement siguin molts cotxes elèctrics també. Aquest vehicle porta pocs dies baixant la bandera a la nostra ciutat. Masip explica que l'Ajuntament li ha facilitat molt els tràmits d'homologació. D'aquestes característiques hi circulen 12 a Barcelona i un més a Sabadell des de fa un any i mig. Terrassa té ara un total de 94 taxis. A partir de gener de 2020 ja no s'atorgaran llicències noves a vehicles dièsel. Hauran de ser híbrids de gas o elèctric totalment. Per això el sector avisa que faran falta punts de recàrrega ràpids a les parades. De moment a Sant Cugat n'hi ha un que en mitja hora torna a omplir la bateria totalment. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit avui amb el president de la patronal CECOT, Antoni Abad, i amb el seu secretari general, David Garrofer. La trobada ha servit, entre d'altres aspectes, per tractar temes d'interès per l'entitat i diverses propostes de col·laboració en la promoció econòmica de la ciutat. La reunió ha comptat també amb la participació del tinent d'alcalde, Isaac Albert. L'exdiputat Ramon Tremosa va presentar ahir a la llibreria La Temerària el seu darrer llibre, Què fan els bancs centrals? El president de la Cambra de Comerç de Terrassa, Ramon Talamàs, va conduir aquest acte. Tremosa va dir que la compra massiva de deute públic i privat i els tipus d'interès negatius no es poden convertir en instruments d'aplicació permanents perquè deixarien de ser mesures efectives davant d'una nova crisi estructural. La seva recepta per evitar-ho és mercat únic, moneda estable i més Europa. Un dels reptes del món educatiu és millorar les competències digitals tant de l'alumnat com del professorat. Un pla de la Generalitat posa fil a l'agulla per treure el màxim profit de la tecnologia. La Generalitat impulsa un pla per als pròxims 5 anys per millorar les competències digitals d'alumnes i professors i estendre una xarxa de centres connectats digitalment. L'objectiu és que tot l'alumnat sigui digitalment competent en acabar l'ensenyament obligatori i situar Catalunya com a país capdavanter en l'ús de la tecnologia. El Pla d'Educació Digital s'adreça a gairebé 800.000 alumnes, més de 100.000 professors i més de 3.200 centres educatius. D'aquesta manera es vol implantar l'ús generalitzat de la tecnologia en l'ensenyament per garantir l'èxit escolar i social de l'alumnat de Catalunya. La idea és que la tecnologia mai sigui esclavitzadora, mai suposi una escletxa,
no, aquesta escletxa digital que tant se'n parla i tot això ha de reduir-se, i això només es pot reduir des de l'escola, no? Oferint doncs, igualtat d'oportunitats, oferint igual d'accés i sobretot capacitant aquests nens i nenes amb habilitats per tota la vida que els puguin servir doncs, per desenvolupar-se en tot allò que facin en el futur. El pla que s'ha presentat aquest dimarts al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica s'estructura en 6 eixos que s'articulen al voltant de 18 objectius específics que es concreten en 42 línies d'acció i 91 actuacions. I tot per aconseguir que en acabar el quart d'ESO els alumnes comptin amb la competència digital assolida i acreditada. Per això també s'oferirà formació a diferents nivells a tot el personal docent i es finalitzarà la connectivitat entre centres educatius digitalitzats. Segons el departament, aquest pla digital és un projecte d'equitat per a la igualtat d'oportunitats de tothom en un futur tecnificat. La Unió Europea calcula que en el futur 9 de cada 10 treballs requerirà competències digitals. Aquest dimarts s'han complert 71 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans. La data s'ha commemorat arreu per recordar que, malgrat la feina feta, encara es vulneren molts dels drets més bàsics. Terrassa s'ha afegit aquest dimarts a la commemoració del Dia Internacional dels Drets Humans. El Servei Municipal de Ciutadania ha organitzat un acte per mostrar el compromís de la ciutat per garantir drets bàsics com la dignitat, la llibertat, la igualtat i la no discriminació. La plaça dels Drets Humans ha estat el punt de partida d'una cercavila, amenitzada amb música, que ha recorregut diversos carrers fins a arribar al teatre principal. Abans s'han fet diverses aturades per llegir alguns articles de la Declaració Universal dels Drets Humans. Un cop dins del teatre, en els parlaments, la regidora Teresa Ciurana ha defensat la font de riquesa que suposa per Terrassa la seva diversitat actual. Amb tot, ha reconegut que queda molta feina per fer en la defensa dels drets humans, un fet que hauria de ser intrínsec a la vida de les persones. Sabem que en tema de drets humans no podem ser neutrals. Hem de ser contundents en la lluita per la seva defensa i garantia, perquè un dret no és quelcom que algú et pugui donar, sinó les bases que ningú no et pot negar. Per la seva banda, la síndica municipal de Greuges s'ha felicitat pel nou Pla de Drets Humans de Catalunya que acaba d'aprovar el Parlament. S'inicia un procés perquè aquest pla s'estengui per tot Catalunya. I a més, no és que són un grup de lleis que queden en un full, en un llibre i prou, sinó que també s'establirà un mecanisme de control i seguiment perquè sigui efectiva aquesta aplicació d'aquests drets humans. L'acte ha finalitzat amb l'obra teatral Quins drets tinc?, interpretada per l'alumnat de Batxillerat Artístic de l'Institut Torre del Palau. Les regidores del govern municipal, Núria Marín i Lluïsa Melgares, han moderat aquest dimarts una tertúlia feminista dialògica al Casal de la Dona. L'acte ha servit per situar el debat del feminisme del segle XXI en la realitat social actual. La tertúlia feminista dialògica és un espai que se celebra de forma periòdica amb l'objectiu de compartir la mirada feminista. Llavors, hi ha algú més que és nou, doncs passem informació amb el WhatsApp, que no és per anar... No és bidireccional. Els waterpolistes del Club Natació Terrassa, Alberto Barroso i Agustí Periques, han estat convocats amb la selecció espanyola absoluta per participar en una concentració a Funchal, a Portugal, del 15 al 23 de desembre. L'estada s'enmarca en la preparació del combinat que dirigeix David Martín de cara al Campionat d'Europa a Budapest del 12 al 26 de gener. La llista la formen 17 jugadors, entre ells el també agarenc Álvaro Granados, de l'Atlètic Barceloneta. Martín haurà de descartar 4 jugadors abans d'afrontar la màxima cita continental. Lorena Benítez ha finalitzat en 6a posició a l'europeu sub-15 i sub-17 d'halterofília que s'està disputant a la localitat israeliana d'Eilat. L'aixecadora del Club de Peses Terrassa arribava amb la 9a millor marca sub-15. En el seu primer intent d'arrencada va aixecar 56 quilos i en el segon va batre el rècord d'Europa amb 59. Benítez va intentar superar-se en el tercer intent, però va acabar sent nul. En 2 temps, la garenca va aixecar 73 quilos en el segon intent, elevant el total olímpic fins als 132 quilos. L'or va ser per la russa Milana Kityakina.
Després d'aconseguir el títol català, el Gimnàstic Terrassa va debutar el passat cap de setmana a la primera fase de la Lliga Iberdrola de Gimnàstica Artística Femenina, a Salt. Competició d'altíssim nivell amb la participació dels 8 millors clubs d'Espanya. El Gimnàstic Terrassa es va quedar a 2,7 punts del podi en sisena posició. A nivell individual, Clàudia Villalba va obtenir la quarta millor puntuació global. El primer lloc va ser per l'Eriba de Manresa, seguit del Xelska de Palma de Mallorca i la Salle Gràcia de Barcelona. La segona fase de la competició serà a Sevilla del 7 al 9 de febrer. Centenars de nens i nenes han pujat avui a l'escenari del Centre Cultural per participar en la ja tradicional trobada de Nadales. Canal Terrassa emetrà de forma íntegra aquest acte en la programació de les festes de Nadal. Aquest dimecres al matí, com ja ve sent tradicional per aquestes dates, el Centre Cultural ha acollit la 18a edició de la trobada escolar de Nadales. Més de 700 nens i nenes de 8 centres educatius de la ciutat han participat d'un espectacle musical que més tard també serà un programa de televisió. Alumnes d'entre segon i sisè de secundària dels centres d'ensenyament, cultura pràctica, Bisbat d'Ègara, la Nova Electra, les Arenes, Liceu Ègara, Lumen, Maria Auxiliadora i Badruna han ofert des de les cançons de Nadal més tradicionals fins a les propostes més innovadores. Una de les novetats d'aquesta edició ha estat la interpretació de la coneguda Nadal a la Santa Nit en tres idiomes diferents, a càrrec de l'Escola Lumen. L'altra actuació destacada ha estat la de l'Escola Badruna, que ha ofert la Nadala marinera amb tocs musicals de vanera. L'alcalde de Terrassa ha fet entrega dels obsequis que la Casa del Llibre ha ofert a cada escola participant. La trobada escolar de Nadales ha estat presentada amb el singular sentit de l'humor d'Oriol Carreras i enregistrada íntegrament pels equips tècnics de Canal Terrassa. Aquesta cantada de cançons de Nadal formarà part de la programació especial de la televisió local per aquestes festes. L'Associació Flamenca Andalusa Rossi Ugal ha presentat aquest migdia a l'alcalde Jordi Ballart el sisè festival benèfic El Sueño de Aarón. Ha estat en una trobada en la que també hi ha participat les regidores Rosa Voladeres, Mònica Polo i Raül Ibáñez. El festival se celebrarà el proper dissabte 14 de desembre al Teatre Principal, a partir de les 5 de la tarda. L'entrada serà un donatiu de 10 euros. Els beneficis, com sempre, es destinaran a lluitar contra l'atròfia muscular espinal, una malaltia degenerativa que afecta 4 de cada 100.000 infants. L'associació La Oca exposa al restaurant Cal Felip des d'aquesta mateixa setmana. Són 22 quadres, diversos cartells i una selecció dels treballs manuals. D'aquesta manera, La Oca fa visible una de les moltes accions que porta a terme amb el col·lectiu de persones joves amb discapacitat psíquica inferior al 65% i que no reben cap mena de prestació. Avui ens acomiadem amb les imatges d'aquesta exposició. Bona nit.